El que pretenem fer ara és situar-nos en un àmbit que certament també hi ha molt, molt de tema, a més són més ponents i abarca moltes coses i una d'elles té molt a veure amb el que ha estat la institució organitzadora d'aquest esdeveniment, la UOC, no? L'aprenentatge a distància, l'e-learning, que aquí doncs són pioners i avui en parlarem sobretot de un poc el futur, no? Com serà este e-learning o què hauria de ser per a ser millor, però alhora també parlarem d'empresa. Hi ha gent que és més de l'àmbit de l'economia, com està doncs l'internet de les coses, ens està doncs canviant també l'ús de les TIC per crear nous models de negoci, molts temes. Per això, torno a dir, aquesta proposta, aquesta xerrada està oberta a vosaltres que esteu aquí, perquè si us ve de gust en qualsevol moment, digueu la vostra. Si teniu alguna pregunta, els nostres ponents doncs us la respondran tranquil·lament. Alguna de les persones que està aquí em deia: Marta, ben bé, per on anirem? I dic, a veure, anirem pel tema central que us dic ara, no? Que són doncs innovació impresa i learning, però alhora us dic, hi ha tants temes que potser parlem més de marques i no parlem tant d'identitat digital, però alhora parlem de... no ho sabem, ens deixem fluir i continuem en la jornada. Si us sembla, donaré ja pas als nostres convidats, miraré de seguir l'ordre en el que estan asseguts. Tenim en primer lloc a la Alicia Canyelles. L'Alicia Canyelles és consultora de projectes i continguts educatius. És propietària de l'empresa Acanelma, que està estructurada com una xarxa de col·laboradors en l'àmbit digital. Alicia, tu em preguntaves d'alguna forma, per on arrenquem? Jo t'ho posaré fàcil, perquè el que m'agradaria de cara a la gent que està aquí, de cara a mi, evidentment, és que ens expliquessis aquesta empresa teva, Acanelma, què és, com funciona? Perquè dèiem, està estructurada com una xarxa de col·laboradors. D'on va sorgir la idea i com funciona? A veure, d'alguna manera podríem basar-nos en el vídeo inicial que s'ha posat al principi de la jornada. Bàsicament va sorgir per una, no diria tant una reinvenció professional, però bueno, d'alguna manera sí, reinventar-se professionalment dins d'un altre àmbit que en aquest cas seria el digital, no? D'alguna manera Acanelma en si és una empresa que es basa en el sistema xarxa i que permet precisament per aquesta sistemàtica de les xarxes socials i del component tecnològic, en funció dels projectes que ens centren, expandir-los i poder doncs això, crear diferents grups de treball per projectes o bé en certs moments o segons també la tipologia de client fer com una involució i bueno, abarcar en petits de forma més petita, no? per així dir-ho. Pel que entenc, evidentment, a Acanelma el que promou són projectes d'àmbit pròpiament educatius o s'extén? Principalment tenim la sort de que podem, o sigui, duem a terme per diferent tipologia de client. Per una banda, el que serien empreses o a nivell institucional, fins i tot administracions públiques, fent el que seria la creació de continguts per una banda, però també el disseny de metodologies didàctiques per com utilitzar o bé aquests continguts o com utilitzar l'entorn d'impartició o l'ecosistema digital on es farà l'acció formativa. Això per una banda, i després per altra toquem molt més a l'àmbit editorial a nivell educatiu, treballem per editorials educatives que d'alguna manera ens posen en contacte directe, perquè ja hi som, no? Amb els clients finals, entre cometes, això de clients que serien els docents de l'educació formal, no? De les escoles. Llavors, aquesta mena de treball que duem a terme ens permet tenir una visió bastant global de què s'ha anat utilitzant en un passat, no? A nivell de continguts i de metodologies, i fins i tot de medi, no? Presencial o virtual, què s'està fent ara, també, i d'alguna manera què és el que es farà en un futur. Cap a on anem, no? Cap a on anem. En base a la pregunta que feies, no? Una mica de l'educació del futur i tal, aprofitaria per agafar o repescar el que ja s'ha comentat. Han sortit paraules com crowdfunding, crowdsourcing. Jo de fet definiria que d'alguna manera estem en una era crowd,
Vale? Perquè a banda, de, en aquests àmbits que s'han comentat, a nivell de la formació també afecta tota aquesta comunitat. Podríem parlar perfectament del crowd learning, sí. Vale? O aprenentatge crowd, que un dels exemples que segurament us sonen molt actuals serien mitjançant els MOOCs, els Massive Open Online Course, o dinàmiques com les, el peer-to-peer, d'aprenentatge entre iguals, etc. Jo et frenaria aquí, perquè si més no, ja veieu que d'entrada hem apretat ja molts temes. Estaves ja parlant dels MOOCs, aquests, que també doncs, ens faria reflexionar entorn de l'àmbit de l'aprenentatge a distància. Però en tot cas estem ubicats, Alícia Ganyelles, benvinguda. Gràcies. Continua presentant, sí, perquè si no, fixeu-vos que són uns quants i hi haurà molts temes dels que parlar. El Joan el tinc parlant tota l'estona, Joan, aquí et tenia parlant molt, aquí també. Ara, en tot cas, si em permets, Helena, el presentarem tot cas a ella. El Joan Torrent, doctor en Societat de la Informació i el Coneixement de la UOC, llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials, màster en Economia Aplicada per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ell és director de la Business School de la UOC i la seva activitat docent en els estudis d'Economia i Empresa està relacionada amb l'economia i la societat del coneixement. A més, podem afegir que és director del grup de recerca interdisciplinària sobre les TIC, les tecnologies de la informació i la comunicació. La seva activitat d'investigació alhora està relacionada amb l'anàlisi de les vinculacions entre les TIC i el treball, l'economia, la societat i la política pública. Déu-n'hi-do, Joan. Et dona temps d'arribar tot? No. Són moltes coses i... No. No? I... Benvingut, Joan Gràcies. Torrent. Per on t'agradaria començar? Què afegiries que no s'hagi dit fins ara de l'àmbit de ser digital, sobretot aplicat al teu àmbit que seria més d'empresa, sí. Innovació a l'empresa? Sí, em sentiu, sí, no? A veure, jo estic bastant d'acord amb el que s'ha dit abans i celebro molt aquesta iniciativa de... intentar incorporar la digitalització com a competència bàsica. Però com que jo sóc una mica Pepito Grillo i m'agrada veure les coses des del punt de vista crític, jo crec que hem de fer un esforç perquè al meu entendre la digitalització és una espècie de revolució industrial, en el sentit ampli del terme, que té una potencialitat increïble tant des del punt de vista econòmic com social. No? De fet, després de la impremta estem davant de la primera eina útil de democratització d'estructures de poder, econòmiques, socials, que hem tingut mai. No? Llavors jo sempre solo preguntar-me, els economistes fem aquestes coses, no? Què podríem fer de més que no estem fent bé? I la primera, diguem, aproximació que jo faig és, més enllà de les competències, diguem, transversals, a mi m'agrada pensar en el fet de la digitalització, però en què? No? Perquè jo com relaciono molt amb els empresaris visc molt una cosa que jo n'hi dic la paradoxa de la digitalització. Què és això? Doncs gent que tinguin les competències digitals en determinats àmbits de la seva esfera personal, per exemple, els utilitza molt, i en canvi en determinats àmbits de l'esfera professional no les utilitza. Llavors aquí tenim un problema, que és que tenim gent que té les competències però en determinats àmbits les usa i en determinats àmbits no. No? I amb aquesta idea aquí estem tots digitalment convençuts, no? Però si el que volem és que la digitalització transpui, no? Que si volem instaurar el canvi en l'economia i la societat, hem de ser capaços d'arribar a la gent que no està en el món de la digitalització. Sí? I no només els que no hi són mai, sinó els que curiosament hi són en algun àmbit i en l'altre no. Llavors preguntes, no sé si em toca a mi fer això, però jo ho faig igualment, preguntes que jo em plantejo, no? Amb investigacions que hem fet. Primera, tema e-learning. Sí. A la majoria d'economies del sud d'Europa, però també d'altres, es dona una paradoxa, que és que es formen els formats. Sí? És a dir, si acceptem pupo com animal de companyia, és a dir, si acceptem que la formació és bàsica per endinsar-nos en aquesta nova societat, tenim un problema, que és que la formació continuada només hi accedeixen els formats. Llavors, l'e-learning, en teoria, era la panacea perquè la gent no formada pogués accedir a la formació. Afavoreix, en principi. Però què passa? Que no hi entra. Llavors tenim tot un conjunt de barreres que hem de superar. I aquestes barreres estan molt relacionades amb, ara estem aquí entre família, ja es pot dir això, amb la reestructuració de les organitzacions d'aprenentatge.
Llavors, la formació formal té un problema gravíssim, que és que la formació formal va cap a un costat i les necessitats de formació de la gent van per un altre. Llavors, hauríem de ser capaços, a través de la digitalització, que habitualment la, diguem, la pensem des del punt de vista de la persona, fer un pas més i pensar en què pot fer la digitalització per millorar organitzacions. Això és importantíssim. És importantíssim. Ho deixem aquí, si et sembla, perquè si no em passarà com amb l'Alícia, que ja ha plantejat molts temes, aneu prenent nota per si voleu que d'alguna forma fem més menció. Continuo presentant els nostres ponents. Tenim també a la Helena Casas. L'Helena Casas, per dir-ho encara millor, llicenciada en Psicologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, postgrau en Psicologia Clínica i de la Salut a ISEP, màster en Màrqueting Digital i Comerç Electrònic per la Barcelona International Management Business School. Ella és consultora, és speaker, és docent i és investigadora en l'àmbit del màrqueting digital i la marca personal, que serà un àmbit que certament tinc ganes de preguntar-te més coses, no? Especialista en benchmarking digital, també sabrem què és el benchmarking digital, molts de vosaltres ja sabreu, altres no, i alhora en gestió de projectes per implementar la presència de les empreses a internet i en dinamitzar comunitats d'usuaris a través de les xarxes socials. Helena, benvinguda. Deia jo, hi ha moltes coses que podíem començar, no?, per fer esment. Al Twitter, la setmana passada, es feia molta menció, i tu eres una d'elles, de l'àmbit de la marca personal. Allò que probablement molta gent no hi té massa en compte, no ho sap fer, o potser si ho traslladem de lo personal a l'àmbit empresarial, tampoc ho saben fer. Com ho hem d'entendre, això de la marca personal, Helena? Aviam, la marca personal, de fet, si ho haguéssim de resumir només amb una frase, seria l'empremta que deixem als altres. De fet, no deixa de ser doncs, el boca orella de tota la vida, que acabo de fer un tuit precisament sobre això, però que ara, com comentava, s'amplifica doncs, amb tota la digitalització. S'ha estat parlant molt d'aquesta doncs, evangelització sobre el fet de ser digital, d'estar a la xarxa, de fer ús de les TIC, etc. Però ha d'haver-hi també una part, diguéssim, d'educació i de formació amb el seu ús i la repercussió que en té. I també em volia acollir molt ràpidament el que també s'havia comentat, doncs de que estem contínuament amb dispositius mòbils, que ja no només és allò que vas pensant tot el dia, ostres, doncs publicaré això quan arribi a casa, no? I ho vas meditant al llarg del dia i quan et poses davant de l'ordinador doncs ho publiques, sinó que el fet també de que estàs amb dispositius mòbils en qualsevol moment estàs compartint tota la teva vida, el que comentava per exemple doncs, en Xavier, el tema doncs, del menjar, si ara som aquí, si estem de viatge, etc. I tot això ho estem donant a conèixer al món. I de forma immediata, i de forma immediata, molt ràpid. Perquè la immediatesa també és vital, no? Perquè el que dèiem, no? Demà ja és diferent. Tot això està deixant un rastre a internet i jo llanço una pregunta que suposo doncs, que tots em contestareu amb afirmatiu i és quants de vosaltres us heu buscat a Google amb el vostre nom? Bé, doncs... Vols fer la pregunta? A veure si més o menys sí, us heu buscat a Google? Sí, aixequeu la mà. Jo penso aquí sí que ens hem buscat a Google. Jo, àmplia majoria, diria jo que sí. Si en aquest àmbit no ens busquem, no? Els que ens agrada això de la tecnologia, sí. Però... La immensa curiositat humana sovint supera la dels gats, eh? Sí. I el cas és que... No? Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Jo encara no he vist el gat, eh? En allà buscant-se a Google, tot i que ja hi arribarem. Bé, doncs el fet és que igual... que ho fem nosaltres, i per algun motiu ho estem fent, perquè volem saber quin és el rastre que hi estem deixant, i tenir-ho una mica controlat, també ens poden estar controlant. I ja no és el fet només doncs, d'estar optant en un lloc de feina, com moltes persones que estan en situació d'atur, que malauradament en són bastantes, poden tenir aquesta preocupació, sinó ja quan t'estàs plantejant d'emprendre, quan ja estàs en projecte, quan ets un professional independent i ja si passéssim més enllà de la marca personal a la marca pròpia, al branding de l'empresa, les pròpies empreses han de tenir la mateixa preocupació. Per tant, la lectura és una mica de... Està molt bé que sabem fer ús d'aquestes noves tecnologies, que tots estiguem digitalitzats, però ha d'haver-hi una educació de base. I acabo comentant sí. Que una de les coses, doncs, bàsicament em dedico a la docència, més que a la consultoria, i tinc possibilitat doncs, de fer classes tant a la universitat com a escoles de negoci i
me n'adono compte, sobretot amb la gent més jove, que sí, que saben fer aquest ús de les xarxes socials, ho coneixen... Perdona, Helena, sí. Crec que ai, si tires cap enrere... Disculpeu, sí, és que no es pot tenir tanta malena. Del públic, ostres, en aquest cas. No, jo no sabia si era el teu. No fa nada, no fa nada. Te passa un poco, David. Perdoneu, companys tècnics, que jo encara no ho controlo, sóc molt de ràdio, però i aquest és molt... Bé. Però Helena, sí, doncs, continua. Em trobo, no?, doncs amb els joves, sobretot els que estan a punt de graduar-se, que tenen coneixement d'aquest ús de les xarxes, lògicament, tots estan a Facebook, tots estan a Twitter, etc. Ja comencen a treballar amb LinkedIn, però és curiós que quan els hi faig una xerrada, una sessió amb marca personal, que jo penso, ostres, em diran que tot això ja ho saben, no? Doncs no, no és així. O sigui, perquè tenen una... queden molt satisfets en el sentit de dir, m'haig de posar a treballar ja, perquè és cert, o sigui, tot el que he anat publicant fins ara, ja haig de tenir una mica de control. I acabant, hem de trobar l'essència del que som, ha d'haver-hi prèviament una fase d'autoconeixement. Aquí anava jo, que és una fase important. El que passa que avui estem parlant de digital i no puc entrar amb la resta, però sí que és cert que hem de fer una bona fase d'autoconeixement i sobretot pensar en les nostres passions, perquè normalment quan tenim passió per alguna cosa ho fem bé i som premiats per això, potser de vegades val la pena tirar per aquí. I per un altre cantó, doncs m'he quedat bloquejada. Bé, en tot cas el que seria Perdoneu. Important és fer esment d'allò que s'anomena la reputació online. La reputació online, sí. Que s'ho aniries per aquí, no? L'altre vessant és l'autenticitat, sobretot. L'autenticitat, a part de la passió. Són tants continguts, no?, que m'imagino que sí, el cap d'un ja no sap coses. Per on va. Si em permeteu, continuo presentant a un altre dels nostres ponents, el Juanmi Muñoz. Juanmi Muñoz és mestre, un apassionat de les TIC i emprenedor en l'àmbit de l'aprenentatge. Això està molt bé, també. Expresident d'Espiral, Associació d'Educació i Tecnologia. Alhora, afegim que és consultor de la UOC. Benvingut, Juanmi. Gràcies per ser aquí. Molts temes, molts àmbits, però jo diria que sobretot amb tu i amb el David ens centrarem més, tuti pleni, allò de... amb el que s'ha anat parlant al Twitter la setmana passada, entorn a aquesta jornada, amb el que té a veure amb l'e-learning. Com està ara? Vull dir, això de l'aprenentatge a distància. Ho fem bé, no ho fem bé? S'han d'implementar coses per tenir una millor ensenyança a distància? Tu com ho veus, Juanmi? Pues home, jo veig que és un àmbit que està atapeït d'activitat. És una olla en ebullició permanent. I sobretot amb el boom dels MOOCs, no? Que jo veig que és una... Recordem a la gent que, per qui no ho conegui, sí, no? Que de Massive, Open, no? Sí, cursos en línia. Massius, oberts i en línia. Exacte. Parlant clar i català, o sigui que... és veritat que cada dia surten 50 cursos gratuïts d'arreu del món, d'universitats, d'institucions, d'empreses, i en aquest sentit veiem que és un àmbit molt, amb molt de futur, però amb moltes incerteses, no? Perquè nosaltres, per exemple, amb els alumnes de la UOC, un dels debats que es plantegen, un dels temes que surt és el tema dels MOOCs, no? Què és això, quin futur... Perquè clar, els nostres estudiants estudien un màster en Educació i TIC i Learning, se suposa que han de vendre allò que fan els MOOCs, no? I d'alguna manera és una de dels interrogants que se'ls obre i que surten amb més freqüència en les converses del debat, no? Que és que sí que hi ha molta cosa, que hi ha molta activitat, però que al final el que qualla més és el que està més proper a cobrir les necessitats de les persones. Jo crec que els MOOCs, concretament, ja que parlem del tema, no són per persones no iniciades. Això que comentava abans el sí, company. Sí, de la formació pels ja formats, no? Però sí. Que hauria de ser... Que és a dir, aquí no, qualsevol no pot fer un MOOC, no. Per tant, és una mica absurd, perquè el concepte en si és dir... Si és obert i és online i és massiu i és lliure i és fantàstic. Però si jo no estic ni alfabetitzat digitalment, què passa, no? En aquest sentit jo crec que fa ja una part, parlant ja del tema d'educació, que s'ha d'educar. I en aquest sentit parlem del tema de les competències bàsiques. Competències bàsiques en TIC. Nosaltres, el Departament d'Educació, on jo treballo, pues, hi ha una línia de treball, i ara fa un parell de setmanes s'han publicat
les competències digitals, que són transversals per tot el sistema educatiu a Catalunya i que d'alguna manera sí que posa les bases del que haurien de tenir els nostres alumnes des del nivell més primari fins, fins al batxillerat. No? Inclús hi ha una, en els estudis de formació d'adults, des de fa anys s'està treballant les competències bàsiques en TIC que tenen una base de fa bastant de temps i que també fa unes setmanes s'han aconseguit les equivalències de les TIC, del certificat TIC de la Generalitat, sí, de Catalunya, amb les competències bàsiques en TIC. Uh-huh. Per què dic això? Perquè jo crec que aquí precisament és on està la base, l'arrel, del que després pot arribar a ser el que és l'e-learning, perquè a l'e-learning no arribaran aquests alumnes que no tinguin competències bàsiques. I per tant, jo en aquest sentit, el David us explicarà més a nivell de tendència segurament, però jo veig que si no hi ha una base, difícilment podem construir a sobre perquè no hi ha fonaments. No? Uh-huh. Una mica la portada. Ens centrarem en això, hi haurà molts temes. L'Albert Sangrà, un dels organitzadors de la jornada, no sé si el tenim aquí, Albert, benvingut, feia molt esment d'aquest tipus, anem parlant, l'acompanyament del professional, del profe, però en aquesta distància. Clar, que d'alguna forma també ha de ser molt present i potser no hi és tant fins ara, llavors també en parlarem. Gràcies, Juanmi. I li donem pas ara al David Álvarez. David, ¿dónde te tengo? Que tengo tantos papeles. Mujer digital, pero con mis papeles. Porque yo, en este caso, me manejo ahora mejor. David Álvarez, dissenyador, en aquest cas, de projectes i blogaire molt actiu. Professor també d'Institut de Màlaga i autor del blog eaprendizaje.es. Fundador de Connecta 13, que es dedica al disseny de projectes per a la integració de les TIC a l'àmbit educatiu. Col·labora també amb el portal Educa con TIC. David, ¿educamos lo suficientemente bien con TIC, con las tecnologías de la información y la educación y la comunicación? ¿Las tenemos integradas? Bueno, un par de precisiones respecto a mi currículum. A ver, que aquí, como va todo tan rápido, se va quedando todo desfasado muy rápido también. También, sí, sí, sí. Claro, claro. Lo primero, yo iba a decir que yo hablo perfectamente catalán y lo entiendo y tal, pero que iba a hacer un acto reivindicativo andaluz y iba a hablar en andaluz. Pero claro, como me iba a ir a ver el pinganillo porque no tengo pelo como Eva para esconderlo en la oreja, pues claro, iba a hacer al final el ridículo, ¿no? Bueno, yo he sido profesor de secundaria, pero en Granada, no en Málaga, y hace ya unos cuantos años. Después he estado trabajando en proyectos de sociedad de la información. ¿Ya no estás en Málaga, pues? No, yo siempre he estado en Granada. Pues a mí me han ubicado en Málaga, ¿eh? Sí, ya. Pero te puedo asegurar por mi propia experiencia vital que no... Seguro que tienes tú la razón. Seguro que corrió por la red. Eso ha sido una mala lengua. Bueno. Sí. Gracias. Y luego, ahora mismo no colaboro en Educa con ti, que decía, estuve hasta septiembre como responsable del podcast y bueno, ahora lo lleva Gorka Fernández, que es otro amiguete, otro colega, otro profe, que es el que lleva ahora el podcast. ¿Me podría repetir la pregunta, por favor? Tengo la cabeza gorda, pero no retengo muchas cosas al mismo tiempo. Con esa ex colaboración con el portal Educa con TIC, la verdad es que a mí también me iba bien esa información para darte la bienvenida y decir, ¿educamos lo suficientemente bien en el ámbito de las TIC o con las TIC? Bueno, yo sí. Quiero retomar una de las ideas que planteó Anuska, que por cierto hemos desayunado esta mañana en el mismo sitio y no sabía que era Anuska, si no lo hubiera abordado, porque le mandé varios correos cuando estaba con el proyecto DigComp, pero yo estaba trabajando antes en Guadalinfo y estábamos en ese tema y no me contestó nunca. Si llegó a saber que era ella, me puedo sentar aquí en el caso. Ya me he pedido. Bueno, Anuska decía que realmente las tecnologías ya no son algo que no... Es decir, tradicionalmente se han visto como algo que utilizamos. Y realmente no es algo que utilizamos, sino que tenemos que verlas como algo que mejora nuestra vida, ¿no? Entonces, en este sentido, la formación en el ámbito de las tecnologías, la alfabetización digital, yo creo que en estos últimos años ha evolucionado, ¿no? Hemos pasado de dar cursos a todo el mundo de Office, o sea, de Ofimática, de hoja de cálculo, a la abuelita allí haciendo presentaciones y hojas de cálculo y formateando textos, ¿no? Cuando a lo mejor lo que necesitaban era poder comunicarse a través de las redes, ¿no? Y yo creo que eso ha cambiado. Ahora sí entendemos que las tecnologías tienen realmente esa... Entonces, yo creo que ahora el enfoque es mejor. Pero sí creo que en el sector del e-learning nos hemos, de alguna manera, acomodado ya. Es decir, hemos encontrado cómo funciona la máquina. Y la máquina consiste en crear unos contenidos, abrir unos foros, tal, y hacer unos cuestionarios de autoevaluación. Y bueno, nos hemos
hemos recuperado los pedagogos, entre comillas, pues yo no soy pedagogo, soy matemático, pero bueno, los que nos dedicamos a la formación, hemos recuperado los espacios tecnológicos que inicialmente habían iniciado o habían, se habían apoderado de ellos los técnicos, los informáticos, que eran los que montaban las plataformas y eran los que decían cómo había que hacer la formación en línea. Y bueno, ahora yo creo que desde el punto de vista pedagógico hemos recuperado esos espacios, pero creo que nos hemos acomodado, ¿no? Y entonces estamos haciendo un e-learning que no deja de ser ya una cosa un poco monótona, aburrida, y bueno, yo por aquí tengo dos o tres compañeras y amigas de cursos del INTEF que estamos ahora mismo en ello. Esto, David, estaría bien preguntarle a la gente, ¿es el e-learning del moment, és una mica avorrit? ¿Sou estudiants a distància? ¿Ho pillo depende, com el David? Efectivament, depende, claro. No. Però per allà, mira, algú que s'acaba la mà, aquesta senyora del fons. Ara t'aproparan un micro i encara t'escoltarem millor, sí. Sí? Es muy útil, yo soy muy, muy de Moodle, a mí me gusta mucho, pero es cierto que quizá no estamos retando suficientemente a nuestros alumnos. Recibimos quejas constantes a veces de que esto es muy difícil, esta herramienta me cuesta, pero y enseguida nosotros bajamos y decimos, bueno, va, pues la cambiamos por algo más simple. Y quizá no es eso. Creo que teníamos que ser un poco más arriesgados en el e-learning. La Montse Guiter també volia afegir alguna cosa. Si teniu algun micro per una persona que està aquí davant. Jo per al·lusions, no? I jo crec que l'e-learning en general no és ni avorrit ni... Perdoneu, per al·lusions, jo crec que l'e-learning no és ni avorrido ni divertido. Lo que és avorrido o divertido és el modelo docente, les metodologies, sí, claro, etcètera, no? I jo crec que les tecnologies ens possibiliten... ¿M'entiendes, verdad? Sí, sí. Sí, que pone como una botella, voy a disimular. Jo crec que les tecnologies en aquest moment i els mitjans digitals ens possibiliten uns models de formació, unes metodologies molt alternatives. I per tant, jo crec que l'e-learning no és penjar els continguts a la xarxa i fer quatre debates. L'e-learning pot arribar a ser molt més que tot això, no? I jo crec que en el debat sortia, no? Possibilita metodologies col·laboratives a tope, possibilita accés a informació amb diferents mitjans, no? Un vídeo que t'aproxima a la realitat que abans era impossible, no? Posaves quatre imatges o quatre diapos o quatre no sé què, no? Per tant, jo crec que tot depèn de com s'utilitzi, no? I el que dèiem ja abans, digitalitzar no és reproduir en un altre format o en una altra eina el que ja teníem, és fer un replantejament metodològic, actitudinal, etc. Si no fem això, llavors, clar, és com la imatge que surt sempre, no? De mi professora dice que no escribo bien, i no, que no hago buena caligrafía, i hi ha la imatge d'una cosa escrita amb ordinador, no? Clar, si ensenyem els nens a fer caligrafia amb ordinador, estem fent el papanates, no? Per tant, jo crec que tot és qüestió de com s'està fent, i com deia abans Manuska, no centrar res amb les eines, sinó amb el plantejament metodològic i amb el que volem que aprenguin i com. Si ho estem centrant en penjar un contingut estàtic, jo crec que ens estem equivocant, no? Suposo que això tindria, Montse, també molt a veure amb el que deia el Joan al principi d'aquesta formació que els que sou formadors sí que esteu constantment rebent perquè voleu, però potser d'altres persones que són els usuaris no l'estan rebent perquè no volen o perquè no poden o el que sigui, llavors no arriben tampoc a aquest replantejament teu, de l'àmbit, de l'e-learning. El replantejament jo crec que l'hauríem de fer des de tots els nivells. Això, evident. Jo tinc l'experiència d'haver treballat amb el Joan en un projecte amb el SOC i com treballar tot el tema de les competències digitals i hi havia gent de tots els nivells i la gent disfrutava perquè la metodologia no era te cuelgo esto y te lees esto, sinó, a veure, què em pot aportar a mi aquesta tecnologia per trobar feina, per no sé què, per fer un bon currículum, per fer un no sé què. Per tant, jo crec que tot depèn on posem la metodologia i l'energia, no? Si no, malament. Per tant, a més crec que no hi ha nivells, no? Si vols et sentiríem millor amb el micro. No quiere. ¿Qué quiere decir? Es actitud. Pero hay que trabajar como docentes, ¿no? Que no es bueno que nosotros pretendemos
Ja està? Merci. Albert Sangrà, que volies participar? Sí, jo en primer lloc, per estar molt d'acord, primer amb el que ha dit el David, que hi voldria insistir, i llavors amb el que ha dit la Montse. És veritat, probablement hi ha alumnes, com deia ara la companya, que no tenen una determinada actitud com n'hi ha a les aules de primària i de secundària de tot el país i en les universitàries, no? És a dir, gent que no té masses ganes de que li exigeixin que treballi molt. Això ha estat tota la vida així i amb l'e-learning passa exactament el mateix. I sobretot passa quan desenvolupes un model en el qual l'estudiant ha de ser molt més actiu, molt més participatiu i per tant molt més exigent. I això vol dir estar reptant a fer coses i, com a mecanisme de defensa, diguéssim, la llei del mínim esforç fa que reaccionin dient, escolta, aviam, fes la teva feina, jo faré la meva, que és mirar, escoltar i al cap de dos mesos presentar-me un examen. Aquest és el model, diguéssim, instal·lat en general, diguéssim, el majoritari. Ho dic perquè és veritat que hi ha molts exemples de models diferents i que són alternatius i que molts d'ells funcionen, no? Però tornant una altra vegada al tema de si el learning avorreix o no avorreix, a mi el que em sembla és que estem en una situació, si més no, curiosa. No? El e-learning el que ha fet és replantejar, com dèieu, la manera d'ensenyar i d'aprendre, però això significa que qui ensenya ha de canviar la seva manera d'ensenyar, i com deia ara la companya, qui aprèn ha de canviar la seva manera d'aprendre. Tornem aquí, qui ensenya, com canvia la seva manera d'ensenyar. Molts no hi estan d'acord en que, igual que els alumnes, reptis també el propi docent a canviar la seva forma d'ensenyar, no? Aleshores venen les resistències lògiques i naturals en qualsevol procés de canvi, i algunes vegades aquestes resistències, diguéssim, s'utilitzen per desenvolupar discursos nous que, pretenent ser innovadors, el que fan és ser involucionistes, no? I aleshores tornem al diguéssim al discurs de que, home, potser això ha d'evolucionar i la manera d'evolucionar és anar enrere una altra vegada, eh? I per tant, tornem a sistemes com per exemple ara parlàvem dels MOOCs, no? Que el 95% dels MOOCs són models docents absolutament tradicionals, en els quals algú et filma mentre dones una classe, ho poses allà, la gent ho segueix o ho deixa de seguir. Hi ha poca comunicació, abans es parlava de les xarxes, però hi ha poc aprenentatge en xarxa i col·laboratiu, una cosa és el que es diu, una altra cosa és la realitat que ara està començant a emergir a partir de les investigacions que ja s'estan duent a terme, serioses, diguéssim, no les comercials, no aquelles que venen, diguéssim, pagades per les pròpies empreses que fan els MOOCs, sinó les més serioses, doncs comencen a demostrar que no hi ha tanta col·laboració, és a dir, que la gent va bastant per lliure. No? Aleshores, jo crec que estem en una situació en la qual efectivament s'intentarà amb la bandera d'evolucionar tendir cap a models antics una altra vegada, són més còmodes, són més còmodes per la major part de la gent, no? Això és molt interessant també, no? Aquesta involució. Aleshores, el repte és per nosaltres, o sigui, jo ara no dic que és bon i que és dolent, jo dic que el repte és per nosaltres, és a dir, si ens volem posar en una situació còmoda i relativament, diguéssim, anterior, o si volem avançar cap a un camí on que no sabem exactament quin ha de ser, perquè efectivament, o sigui, si desbrossem el camí, ja ens ho trobarem, no? Però que ens permeti precisament donar passes endavant. Dic això perquè em sembla que és molt important que si el que pretenem és avançar en la innovació, hem d'estar oberts a descobrir escenaris nous. El que no crec és que la innovació la trobem perpetuant o representant escenaris anteriors i antics. Em sembla que per aquí no van les coses. Per molt que una gran majoria pensi que sí, però diguéssim, com ja hem vist abans, els lobbies actuen de moltes maneres i els interessos d'aquestes majories poden ser uns altres diferents als que, diguéssim, els que estan intentant fer que la gent aprengui. Els diuen que és una cosa aprendre i una altra cosa és són altres coses. Ho deixem aquí, tot i que Albert hauries d'haver estat aquí amb nosaltres, també. Per, com a organitzador, com a persona que apunta temes molt interessants. Sí, ja m'heu demanat torn, però no m'oblido, evidentment, d'un altre dels ponents que tenim aquí, que no he presentat encara. Enric, tu no t'he presentat, no t'he donat la benvinguda. Enric Serradell López, que és professor agregat dels estudis d'Economia i Empresa de la UOC. Les seves principals línies de treball estan relacionades en l'àmbit de la cultura corporativa, el management i l'anàlisi dels elements que proporcionen avantatges competitius a les empreses. Afegim també que és investigador individual de l'INA3, aquest institut d'investigació de la UOC, porta a terme recerca en la interacció entre informació i les TIC, la societat, l'economia i la cultura,
i alhora afegim que és membre de l'eLearn Center, el centre de recerca en e-learning, especialment dins l'àmbit de l'educació universitària i la formació contínua. En aquest cas, Enric, ho he dit tot com el Joan, ja us dona temps d'arribar tot i de fer tantes coses, eh? Que Déu-n'hi-do. Enric, podem fer una cosa, reprendre una de les coses que deia l'Albert Sangrà ara, perquè aniria a parar a l'àmbit d'empresa, innovació, avançant la innovació o amb la innovació, en tot el que ens donen les TIC, això és el que estem fent ara, ho estem fent bé o estem aprofitant-ho poc? Tu com ho veus? Si ho... Bueno, jo crec que estem aprofitant un estat de l'art, diguem, de l'e-learning, que és, no sé, podem dir-ho, com una ciència molt jove en aquest sentit, i jo crec que és bo fer una petita reflexió sobre el que ens ha portat fins aquí, no? Un dels avantatges de poder intervenir l'últim és que també recullo moltes coses del que s'ha dit ara. A mi em feia molta il·lusió veure aquest, em sembla que era una mostra de la Cristina, d'aquest museu en el que s'ha fet una iniciativa basada en el Twitter, sí, i que després s'ha recollit amb un llibre. No? I aquesta interacció que neix digital i acaba en un paper, ho trobo molt interessant, i jo volia començar, i és el que tenia pensat també, era fent un petit homenatge a algunes idees i a alguns llibres que ens han portat fins aquí. I a veure, per començar, el que dona títol a aquesta sessió, Ser digital. Ser digital o Being digital va ser un llibre l'any 95 de Nicolás Negroponte, que en el seu moment, l'any 95, quan el vaig llegir, va ser revelador completament de cap on anàvem, que després s'ha complert absolutament tot el que deia. No? I el que deia és que deixem de banda l'economia dels àtoms per passar a una economia dels bytes, no? D'algo digital. No? I justament l'any que va sortir aquest llibre, apareixia la UOC, i aquest petit miracle, no? De l'any 95, que ens ha portat fins aquí, i ara que dèiem, no, és que fem servir les xarxes socials perquè tothom ha d'estar a les xarxes socials, hem de fer comunitat, la UOC va néixer ja sent una comunitat, perquè no té sentit, ja està la potència, no? De lo que podria ser, no? Aquesta universitat. No té sentit si no hi ha uns professors i unes persones, i unes persones que intervenen en el procés d'aprenentatge i unes persones que interactuen fent gestió i creant una aula i unes condicions perquè hi hagi un aprenentatge. No? I aquí va néixer la UOC, va néixer amb un llibre, el Nicolás Negroponte, amb una iniciativa digital i després amb tres o quatre iniciatives que a mi m'agradaria comentar sintèticament, però millor per llançar algun tema que fins ara penso que no ha sortit. No? Un és un altre llibre, que és The World is Flat, que és la Terra és plana, de Thomas Friedman, en el que anava cap aquí, és a dir, som un món digital i les distàncies han desaparegut, perquè si en lloc d'àtoms movem idees, movem bits, llavors no té sentit parlar de distància, perquè tenim tot immediat. I això és la potència de la xarxa social. I a partir d'aquí, hi ha un altre llibre que ens porta fins aquí, que és el del Chris Anderson, de Long Tail, sí. La llarga cua, que és el que acaba de dir. Realment, ho comentava abans Joan i altres ponents també, el tema de la democratització del coneixement. És a dir, la llarga cua ens permet que les petites empreses, que els petits emprenedors puguin destacar a nivell global, amb un nínxol de mercat. A un nínxol de mercat on no arriben les grans empreses, no arriben les multinacionals, perquè no els interessa, perquè no n'hi ha mercat, algun emprenedor pot trobar el seu forat i el seu lloc en el món. No? Això és un gran avantatge que abans no teníem, abans que ara, si ho saps fer bé, és una meravella. No? Sí, sí, efectivament. I tot això són llibres, el que van sortir, i a partir d'aquí jo vull reivindicar una cosa que és la formació. És a dir, jo venia cap aquí, agafava el metro, i m'he quedat parat, però em sembla que impressionant, no? Un cartell publicitari d'una universitat que diu forma't per transformar el món. I aquest concepte de canvi interior és el que també s'ha de reivindicar quan, des del punt de vista de la universitat. Per innovar has de ser diferent, has de mirar amb uns ulls diferents, posar-te, no sé, unes ulleres, si vols, diferents, per veure coses que on altres no arriben, buscant aquella definició de l'emprenedor. No? I això pot ser una persona, pot ser una empresa, pot ser una organització. No? I aquí estem. I aquí estem com universitat intentant portar aquesta innovació cap al món de l'empresa, però per portar-lo al món de l'empresa cal
que els directius o que les persones que estan a les empreses, perquè en definitiva les empreses són persones, cal que les persones es transformin, no? I que vegin algú que, no m'ho vull estendre massa, però algú que quan parlàvem fa 10 anys de cap on anem, que era per al tema de la cooperació, per al tema del co-davant, del co-working, de tot el que ha vingut després. L'any 2009 es va crear el Kickstarter, la primera plataforma de crowdfunding al món, i estem parlant de fa 4 anys. I realment això ens està transformant, perquè també està democratitzant el finançament de les petites empreses i de les idees com concepte. I llavors, bueno, són idees que volia que llançar, perquè realment la innovació, que és la mirada nova aquesta, és, forma part de tots els que estem aquí. Els que estem aquí som un grup, no sé com anomenar-ho, de persones molt convençudes segurament del potencial, no?, de les tecnologies. No? És curiós el que deies... Evangelitzadors, diria jo. No? L'evangelització també ha sortit. Sí. Curiós que és veritat que en segons quines èpoques, parlàvem més o li posaven a tot el co, no sé si estaríeu d'acord que ara és l'època del i, diguéssim, davant de... Perquè tot, o sigui, una cosa intel·ligent per fer això, l'e-knife, un ganivet que pot ser intel·ligent, o nosaltres, en aquest cas hi havia el Pere Marquès, que em va agradar molt que, com ens definia, no? Si utilitzem totes les competències digitals com a tals, ens podríem doncs, anomenar com a e-persons, no? Les persones que, clar, les utilitzem, si ho fem bé, doncs ideal, i dic, potser ara és l'època, no? Trobeu de l'i. I Knife, l'internet, no? O sigui, tot la i davant. No sé si hi ha hagut massa quòrum. Estaríeu d'acord, Joan? Sí. Que tu, a més, et tocava, jo estic d'acord amb això, però amb algunes coses que s'han dit molt, A veure. És o no és? Sí, perquè això està molt relacionat amb l'internet de les coses. Això. Llavors, què passa? El sector digital al món és 5% de PIB mundial, per tant, estem parlant d'un sector que... genera ja, l'any passat va superar els 15 milions d'ocupats al món, i quan tu analitzes la trajectòria de creació d'ocupació en tot el món, veus que l'any passat la meitat de llocs de treball nous creats en temps de crisi fa 10 anys no existien. Llavors, les projeccions en escenari ens diuen que 3/4 dels nous llocs de treball que crearem d'aquí 10 anys avui encara no existeixen. Per tant, tenim al nostre davant tot un escenari de revolució que està relacionat amb internet de les coses, està relacionat amb cloud i xarxes socials, i està relacionat amb una cosa que no és molt del món dels serveis, però sí que suposarà una revolució en el tema de la manufactura, que són les impressores 3D. Llavors, aquest escenari... És una autèntica revolució, també. Que jo no sé ben bé on anirem, però jo he vist prototips i coses dissenyades i fabricades amb software lliure, amb impressores digitals, a l'UPC, per exemple, ja ho estan fent. Sí, no? Sí, sí. Això planteja una revolució total en el món de la manufactura i la fabricació. La següent revolució, després de l'industrial, aquesta. Que, diguem, la primera, això és important també tenir en compte, la primera revolució digital és una revolució d'aparell i d'informació, i la segona, la que ve, la segona onada, és una revolució de software i serveis i comunicació. Vale? Per tant, al voltant d'això s'instaurarà una nova onada de creixement. Però deixa'm dir una cosa de les MOOCs. Primera cosa, és que no em puc estar. Primera cosa, les MOOCs no tenen model de negoci. Per tant, en el llarg termini són insostenibles. És a dir, què hi ha al darrere de la generació de valor de les MOOCs? La vanitat d'un professor. Ja ho sé que vivim de vanitat, som així, però al final cansa, no?, viure de vanitat. Llavors, què és el que genera ingrés a les MOOCs? El certificat de la institució que la dona. Però això no és un model de negoci sostenible des del punt de vista de l'e-learning. Per què? Perquè hi ha d'haver una creació de valor, hi ha d'haver totes unes coses que no s'aguanten, almenys en perspectiva de llarg termini. Segona cosa, metodologia, i acabo, ja em mires malament, i acabo. No, et miro perquè pateixo pel temps, m'encanta escoltar-te. Però... Segona cosa, important. Quan ens plantegem metodologies didàctiques, i això passa molt en el món de l'economia, jo que vinc dels integristes de la Pompeu Fabra, del creixement econòmic i tot això, quin problema hi ha? Que estem acostumats a muntar cursos des del punt de vista de la disciplina. És a dir, jo vaig a muntar un curs de macroeconomia. No? I la reflexió que deia l'Albert abans ve al voltant de la competència i d'una cosa molt important, almenys en el món de l'empresa, que és la resolució de problemes.
Això, en el món presencial, és impossible de fer. I, en canvi, en el món virtual, sí. Per què? Perquè ens permet fer excursions cap a coses que són, diguem, tradicionalment implantejables com a multidisciplinaritat. Si tu abordes la solució d'un problema i fas un curs de solució d'un problema, tranquil que els estudiants es divertiran. Ara, si tu fas un curs de macroeconomia de les funcions de producció i OSLM, ja et dic jo que s'avorriran. Depèn. En general s'avorriran. La metodologia ara sobretot s'està també intentant potenciar tot el que és l'efecte de la gamificació a les metodologies educatives. I hi ha realment serious games que podrien ajudar a gestionar tots aquests ítems o elements que entrarien en relació a aquest curs que comentes, de forma que l'alumne és també el protagonista del seu propi aprenentatge a través d'una, doncs això, una metodologia gamificada. Estic d'acord. I una cosa, una última cosa important, que l'Albert ho intueix, però com que és prudent no ho diu ell, però ja ho dic jo. Sí. Com tu estàs aquí, les MOOCs són el cinema del segle XXI. És a dir, són un instrument de colonització. És a dir, quan tu llegeixes tot això en termes de globalització, pots intentar veure coses de relacions de poder. Llavors, què passa aquí? Diguem-ho clar, ja estem entre família, ja es pot dir això. Què passa? Passa que quan tu parles amb els africans de les MOOCs, saps què et diuen? Diuen, això és un instrument de neocolonialisme cultural. Per què? Perquè no hi ha l'aplicació en la cultura i la manera de fer del lloc de destí del MOOC. En termes de teoria econòmica, estem aquí i no hi ha cap MOOC d'economia heterodoxa, ja t'ho dic jo, tots som d'economia ortodoxa neoliberal. Llavors, què passa aquí? Que a través de la formació extrapolen models que interessa vendre, diguem-ho clar. M'agrada perquè els economistes sempre us arrisqueu a donar unes teories que són... No, si és... no, no, no. Si ja, sé que, ja sé que sona molt conspiratiu això, però és així, eh? No, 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 que té... Jo... David, le dejamos a Nuska, no sé si es referente a lo de Joan. Sí, se refiere. De hecho, casi nunca estoy de acuerdo con un economista, pero en este caso... Pues que soy... Es que rarito. Un economista un poco raro. Sí. Bueno, volvemos al tema que quería comentar antes, que estábamos comentando hace una media hora, que vivimos un poco en la ilusión o en la ingenuidad que la red sea democrática, pero así no es, es global, pero no es democrática. No hay una e-democracy. Hay voces, ¿vale? Pero ¿quién las oye? ¿Quién las filtra? ¿Cómo es que Google hace salir tres cosas primero y otras no se ven? Y entonces, en todo esto tenemos también, bueno, gastar un poco y deconstruir un poco esa ilusión que la red sea democrática. Y por supuesto, la comunicación global quiere decir que hay lobbies de poder que pues, ahí uno tiene que plantearse quién voy a escuchar y cómo y por qué. Gracias a Nuska. Hace rato, David, que quieres participar. Sí. Bueno, hace 10 minutos, pero sí. Pero ya ves cómo va. Es que como va tan rápido. Sobre el tema de los MOOC, yo no estoy de acuerdo contigo en que no hay modelo de negocio. Creo que todavía no lo hemos encontrado. Así que más allá del certificado, pero sé que realmente es un modelo tan novedoso que, bueno, es cierto que responde en muchos casos a un modelo neoliberal y Albert decía que el 95% responden a un modelo metodológico regresivo realmente. Pero ese otro 5%, yo creo que a los docentes nos permite o nos da la oportunidad de investigar cómo aprendemos en red y cómo impactan las tecnologías en la forma de aprender y de enseñar. Entonces, bajo mi punto de vista, un MOOC realmente, o un MOOC, que decimos en Motril, en Motril somos así. Yo creo que se entiende granada, más, ¿no? MOOC, es MOOC. nos da la oportunidad de aprender sobre aprendizaje, ¿no? Entonces, bueno, para mí es un laboratorio, ¿no? Claro, no estamos hablando de un MOOC el de inteligencia artificial o todos estos famosos, sino más bien los MOOC conectivistas, ¿no? Los que están relacionados con las experiencias de, bueno, conectar gente, hacer que emerjan las voces y el conocimiento de los propios participantes, que sean ellos los que generen contenido, que también de esto hablábamos en la
la semana pasada en los debates en la red, ¿no? Es decir, el contenido, bajo mi punto de vista, podría estar sujeto a esa actividad de aprendizaje del propio alumnado, no como algo que te da la institución o la organización o la empresa, ¿no? En un canal unidireccional, es decir, esto es lo que tienes que aprender para hacer tu trabajo, ¿no? Si no, vamos a poner todo el conocimiento tácito que hay en la organización al servicio de que todo o la organización aprenda, ¿no? No aprendan las personas, sino aprenda la organización. Entonces, en ese sentido, yo creo que los MOOCs son una oportunidad para aprender. Y sobre el modelo de negocio, es cierto, no son viables tal y como están ahora mismo, pero yo creo que hay oportunidades para investigar también a ese respecto. Por ejemplo, se están imponiendo mucho el tema de las aplicaciones, los micropagos, ¿no? Y las pequeñas aplicaciones móviles que te facilitan el acceso a información o te facilitan el contacto con tu comunidad o con tu red. Bueno, pues a lo mejor por ahí podría ser otro modelo de negocio ligado con los MOOCs. Decir, bueno, tú haces el MOOC gratuito, pero si quieres además tener filtrados contenidos por parte de los curadores del curso, claro, los MOOCs también obligan a redefinir cuál es el papel del docente, ¿no? Es decir, ya no puedes dar un feedback a 30.000 personas, pero puedes participar en la dinamización de los contenidos, en la curación de contenidos relevantes, es decir, realmente nos ofrecen la oportunidad de investigar o de aprender o de probar cosas nuevas, ¿no? Y estamos hablando de los MOOC y los SPOC, que creo que esto al ver sangra, sí. Aquí sí que hay claramente un modelo de negoci, ¿no? No sé si en este caso Albert mismo me lo podría responder. A veure, jo, primera consideració, m'agradaria després que continuéssim parlant d'e-learning. Ho dic perquè els MOOCs o els SPOCs són una petita part de l'e-learning, sí. No? I convindria... Sí, però ha agradat, es veu aquí, eh? Ha agradat no, perquè més d'un cop s'ha fet... Convé, sí. Ens convé que s'estableixi, que quedi clar que això és així. O sigui, no ens deixem enganyar pel fet que ara els MOOCs ho tapen tot, perquè ens equivocaríem, no? De fet, jo començo a pensar en què hi haurà després dels MOOCs, perquè el divendres vaig assistir a una reunió on va intervenir, potser algú d'aquí també hi era, i va intervenir el delegat de Gartner, de la consultora Gartner a Espanya, i clar, ja el situa a la baixada del pic, no? Per tant, comencem a pensar, diguéssim, que vindrà després, perquè probablement, diguéssim, sigui més intel·ligent fer prospectiva i avançar-nos, com alguns dels que estem aquí ens hem avançat sempre el que anava a venir, no? I crec que aquest és el camí, és a dir, si volem ser punters, si volem influir en l'àmbit de la innovació i volem donar suport a les empreses, hem d'estar dos passes per endavant de tot això. El tema de... o sigui, en resum, i molt en resum per no allargar-me, òbviament, és que si us hi fixeu, el tema dels MOOCs, si s'ha impulsat ha sigut per motius econòmics, no d'aprenentatge. I això ho hem de tenir molt present. O sigui, perquè si us hi fixeu, agafeu el mapa del món on ara es desenvolupen MOOCs, agafeu Europa i tots els països del nord, tot Escandinàvia, no n'arriben a 10. No? I això per què és? Perquè als països nòrdics l'ensenyament superior és gratuït. I resulta que a Europa, on més n'hi ha, a banda d'Anglaterra, que han tingut un grau problema des de que Cameron ha pujat les taxes universitàries, i d'Espanya, que tenim el problema de les taxes universitàries, no hi ha MOOCs en lloc més que Alemanya, on una empresa ha creat una plataforma per fer MOOCs que es diu Iversity. Aquesta és la realitat i ens movem per una qüestió purament econòmica. Els MOOCs no són un discurs d'aprenentatge, són un discurs econòmic. Una altra cosa, com deia bé el David, és que nosaltres els vulguem utilitzar per aprendre'n més, per utilitzar-los com a mecanisme de prova, per investigar, perquè ens agrada jugar i al final juguem, doncs també està bé que sigui així, no? Però en el fons, l'impuls que se'ls ha donat ha sigut per intentar resoldre un problema econòmic que tenien, bàsicament, els Estats Units, perquè no tenen capacitat per poder absorbir la demanda que hi ha d'ensenyament de nivell universitari. I les arques de l'Estat no poden assumir-ho, i per tant han de buscar un sistema pel qual les universitats d'èlit continuen sent universitats d'èlit i n'hi entrin uns pocs, i a tots els altres els hi puguin oferir algun tipus de formació que els convenci. Trist, no? Bueno, si més no. Ho dic perquè, com que també el Joan ha dit algunes coses que jo crec que estan ben dites, sí. Doncs també, sí, ara... Sí, sí. Salvat això vol dir que no hem de fer res amb els MOOCs, vol dir que no els hem d'analitzar, vol dir que no hi ha... No vol dir res de tot això, vull dir que anem endavant, però com a mínim, diguéssim, coneguem una mica les regles del joc. I els SPOCs que tu deies són els cursos els petits, private, no? Privats, en línia. És a dir, cursos de 25-30 alumnes que només es poden registrar i llavors tenen un professor. Clar, quan jo vaig llegir això, que ho feia a Stanford, allà descobreixen les coses, vaig començar a pensar i què estàvem fent nosaltres durant tots aquests anys? Què estàvem fent a Moodle durant aquests anys? Curiós, no?
Merci, Albert. Elena, Juanmi, Alicia, us tinc una mica més... No us escoltem tant, però ara el Juanmi Muñoz, ens havies aportat també unes diapos, jo penso que tot el material que pugui ser per compartir, doncs poc que el compartim, no? Per veure'l. Completant el discurs MOOC, aquí jo el que us vull presentar és un projecte real i concret, no és un MOOC, però és el fruit del que serà un MOOC en algun moment, perquè són projectes que es fan en el núvol. Parlant d'emprenedoria i parlant de TIC i de TAC, nosaltres en aquesta assignatura, que és una assignatura d'un màster de la UOC, una assignatura més, però molt important, és una assignatura que es dedica a dissenyar i gestionar projectes d'e-learning. La nostra idea des del primer moment, quan van crear l'assignatura, jo crec que ja fa igual 7 o 8 anys, no? Més o menys, ja era que fos una assignatura viva. I de fet, l'assignatura d'avui, d'aquest semestre, pràcticament no té res a veure amb la de fa 7 o 8 anys. Per què? Perquè les TIC van evolucionant. En aquell moment no existien els MOOCs, ni sabíem el que eren ni per què servien, però tampoc no ho necessitàvem. El que sí que necessitàvem era desenvolupar projectes i entendre que l'e-learning podia ser una font de negoci, entre cometes i amb totes les de la llei. Per això, el projecte és el centre, el nucli d'aquesta assignatura. És el projecte, és el centre i és també el punt de partida. És a dir, que els alumnes, en el moment que comencen aquesta activitat, aquesta assignatura, han de pensar quin és el seu projecte de negoci, el seu projecte de negoci d'e-learning, perquè han de muntar una plataforma, un curs o tot un sistema de formació per tres o quatre supòsits que ja els hi donem com a pistes, que poden ser... Passes? Bueno, ens basem en el Learning by Doing, que ara hem descobert, quan resulta que l'Aristòtil, ja sabeu que al segle IV abans de Crist ja ho deia, això, que s'aprende haciendo, no? Però ara com que li diem Learning by Doing és una metodologia contrastada important. Pues, és veritat. A nosaltres aprenem fent, però també aprenem dels errors. I per això en el procés d'aquesta assignatura veureu que els errors, la pedagogia del fracàs, de l'error, és molt important i per això treballem en un dels aspectes que ara us explico, perquè partim d'un joc de rol. És a dir, des del primer moment que els alumnes estan en l'aula i fan unes activitats prèvies de coneixement, de formació dels equips, participen en un debat i un dels temes concretament aquests últims semestres és els dels MOOCs i el de el M-Learning, que és un altre tema que també podria ser interessant si tenim 3 minuts, pues treballem el joc de rol, és a dir, es constitueixen en una empresa i els grups es formen 4 col·legues. Reivindico la CO, no la IN. La I ja vindrà, però de moment la CO, continuem. Pensem que nosaltres aquí estem un grup de gent que segurament estem a dalt d'un turonet i tenim una vista privilegiada del que ve i del que hi ha, però la majoria de los mortales, el que estan a peu de carrer, no arriben a veure tot el que arriba. Imagineu-vos que estem a dalt del cim i nosaltres veiem focs artificials que surten i són molt macos, de molts colors, i nosaltres els veiem, però molts d'aquests focs ja no arriben a la resta, perquè ells estan en un nivell més avall i no els podem veure, no? Per això, en el nostre cas, jo crec que hem de reivindicar encara aquesta figura de la cocreació, la coparticipació, la col·laboració, la gestió compartida, la corresponsabilització, tot el que siguin cos i coworks o totes les cos que vulgueu. Però en definitiva el que ens interessa és que són 4 col·legues que s'ajunten per intentar compartir i complementar el que tenen, el que saben, el que són, i a partir d'aquí construir col·laborativament un grup de jazz. Segurament perquè han de fer un projecte en 6 mesos. 6 mesos no arriben, són 4 i mig, 5. I per tant és un grup de jazz que han d'improvisar moltes vegades i molt ràpid. Continuem, sisplau. En definitiva, constitueixen una empresa. Una empresa virtual, real, perquè és un joc de rol, però és real, i tenen una empresa, tenen un nom i tenen un logo. I aquest logo és la primera seva marca d'identitat. Parlant d'identitat digital, la identitat digital comença per tenir un logo, com a grup. I paral·lelament, cada una de les persones que composen aquest grup
tenen una identitat personal pròpia que també han de desenvolupar i han d'encaixar en el global de lo que és l'empresa. Per tant, tenen un repte, que és respondre a una convocatòria d'un concurs públic i han de fer aquesta plataforma, aquests cursos, un entorn virtual d'aprenentatge per una càmera de comerç o una administració pública. Com ho fan? Pues han de planificar, desenvolupar i avaluar com qualsevol altre projecte. El que passa que nosaltres aquí tot aquest procés es fa virtualment i per tant hauran de fer servir eines que estan a la web. Per això és un projecte en el núvol i per això partim d'un procés que té com tres parts fonamentals. La primera és un esborrany, és a dir, la gent no es coneix de res, per tant, constitueix una empresa sense conèixer-se. I aleshores la primera fase és la fase zero de constituir la idea, fer un esborrany, una proposta de projecte. Aquest projecte es va validant internament i amb l'ajuda del consultor que va donant una mica les pautes i fer el seguiment. S'elabora el projecte, definitivament que el projecte arriba a ser projecte gràcies a que passa un anàlisi d'AFO, perquè hi ha tota aquesta fase que us deia dels errors, de les propostes que fan la resta de companys, de l'experiència pròpia, del que ells van descobrint mateix veient els treballs de la resta de companys, i al final han de presentar aquest projecte per difondre'l, per tant té una forma que és una web i en el cas concret una mostra d'un entorn virtual d'aprenentatge. Després ja, evidentment hem d'avaluar, i aquesta avaluació és una avaluació que diem compartida, una autoavaluació. Arriben a dir, aquí no som una classe convencional i el profe posa uns deures i el profe examina, sinó que nosaltres som protagonistes del nostre propi procés d'aprenentatge, un aprenentatge paral·lel a la creació d'una empresa. I nosaltres més bé que ningú sabem com hem treballat i com hem fet les coses. Per tant, és una autoavaluació compartida, discutida i consensuada internament en el si del grup i amb l'ajut del consultor que va donant pautes també en aquest sentit per anar millorant. Les eines que us deia, totes són eines, web 2.0, totes estan a la xarxa, totes són majoritàriament, bueno, totes són lliures i gratuïtes, com a mínim les versions que es poden fer servir en aquest cas. I es dona llibertat absoluta per escollir-les, tot i que es fan unes orientacions mínimes. Per exemple, en l'entorn virtual normalment, tradicionalment es fa servir més Moodle perquè és la més coneguda, però han hagut projectes d'altres plataformes, ClarOline, Dokeo, Sakai, etc. I finalment, bueno, hi ha aquí una mostra de projectes d'alguns dels treballs que s'han fet, com han arribat a la web i com estan encardinats. I en principi aquesta és una proposta d'una feina que es fa, d'una creació d'una empresa, és un exemple concret que, bueno, era interessant compartir perquè ajudar al debat. Molt bé, Juan, gràcies. Moltes gràcies. Material d'aquest tipus també ens va bé, no? Som molt audiovisuals, per tant ho agraïm. Elena Casas, que també tenim i fa una estona no et sentim, estem en els darrers minuts finals, podríem aprofitar, ara li demano a l'Helena, però us demanaré a tots vosaltres que mireu de quedar-vos amb algun pensament, no sé, a nivell contingut, de caràcter conclusiu. Vosaltres teniu una tasca doble perquè heu anat escoltant els altres companys de la primera taula rodona i la vostra, no? Tot i que sé que, Enric, volies dir alguna cosa abans que m'has demanat, no? Pot ser? Sí, bueno. Paraula? Sí, sí. Sí, si és algo puntual, breu, i ja... Per temps, ho dic, perquè si no després a mi em diran que no compleixo el temps pactat. Que havia perdut el micro. No, només ràpidament, han sortit elements que han comentat abans els companys. Abans veiem una definició d'innovació i sortia la paraula avorrit i divertit. Fem les coses divertides, i innovar és fer les coses més divertides. I el tema de la gamificació és un tema que, si pensem una mica cap on va el e-learning, jo crec que és un element a tenir molt en compte, és a dir, com podem aprendre d'una manera que Joan ho apuntava també, a nivell pràctic que ens permeti, doncs, ajudar, millorar a nivell de grup i sobretot amb algú que ens pugui divertir més enllà de fer un curs de macroeconomia, no? Que sembla avorrit, no? Però que és important conèixer
per poder prendre decisions. No? L'àmbit de la gamificació, que cada vegada també s'està com incorporant més. És molt, també ens donaria per un debat, únicament, perquè ara està... I únicament sobre el tema dels MOOC, jo no menysprearia el potencial que té els Estats Units o altres països del seu entorn sobre el tema dels MOOCs. Jo crec que per molt que Gartner digui que això ja va de baixada, ha iniciat, encara no ho hem vist, cap on pot arribar, i jo crec que nosaltres o Europa hauria de buscar d'European Way per poder anar més enllà, que la gent conegui que l'altre dia va ser el dia d'Acció de Gràcies i que ara tenim Black Friday, quan abans ni sabíem el que era això, no? Nosaltres tenim el cagane.com, no? I tant de bo poguéssim tenir cagane.com a tot arreu, no? I tot el món comprant caganers, no? Però s'ha apuntat abans, l'e-learning és el poder adaptar les necessitats de la persona. I les necessitats de la persona, aquesta flexibilitat que dona l'e-learning, ho podem fer perfectament per adaptar-nos a les diferents cultures que hi ha en aquest món. Per tant, l'e-learning és global, és mundial, potser m'anticipo a conclusions, global, mundial, i permet adaptar, col·laboratiu, i permet adaptar a les característiques culturals de cada persona. Està molt bé. Helena, ara parlàvem del caganer.com, per exemple. A nivell de marques, tu a Twitter has anat recalcant molt que els més joves, i no tan joves, no sé si estaríeu d'acord, això de la marca personal no ho saben vendre o no ho saben difondre. Això continua sent així? Aprendrem d'alguna forma a fer-ho millor? Sí, sempre i quan la gent prengui consciència del rastre que està deixant a internet. Però segons com és necessari que algú els hi digui. Qui? I és un concepte que és molt nou, el tema de la marca personal. Jo, per la meva part... On s'ha de dir, perdona, Helena, on s'ha de dir? On penseu que s'ha de dir? A les escoles, prioritàriament? O sigui, hem d'educar en una actitud digital. Per tant, aquí hi haurien d'haver-hi molts mestres, que no sé si n'hi ha, mestres de col·les, per anar-ho aplicant, no? Això és importantíssim. A les escoles. A les escoles... A les escoles, a les universitats, i tenir-ho en compte, doncs, també, de cara, sobretot, a ajudar els joves quan han de fer una immersió a nivell professional, quan estan acabant els estudis. Però ja des d'adolescents també, perquè és que el temps passa molt de pressa. Clar. I tot va, és el que hem dit, no? O sigui, tot està quedant a la xarxa, i a nivell, doncs, professional, quan acaben els estudis els joves, sí, aquell buit, no? I ara què? Per on començo? Faig un perfil a LinkedIn? Sí, però és que no només és això. O sigui, hi ha tot un altre tema al darrere. Això es va comentar molt al Twitter la setmana passada, i és per tenir-ho en compte. Ara sí, anem per la part final, Alicia, que sí. També t'hem escoltat, diguéssim, poquet, però és que no ens dona temps de més. Alicia Canyelles, tens algun sí, estava pensant de caràcter conclusiu? Entre els diferents apunts que t'he recopilats, m'agradaria potser repescar novament el tema del rol docent que s'ha comentat, vale? I fer una reflexió al respecte, i que, bueno, en el rol docent en e-learning, entre d'altres diguéssim competències, hauria d'haver-hi la de fer, que a l'hora de fer, o sigui, perdó, a banda de ser el propi docent arquitecte de l'aprenentatge dels seus alumnes, ha d'intentar potenciar que els propis alumnes siguin també els seus propis arquitectes del seu propi aprenentatge, mitjançant la contrastació i la interacció entre els seus iguals, entre l'entorn i les fonts, ja siguin continguts oberts o tancats, mediante MOOC abierto o cerrado, etcètera, o no, i el docent. ¿Vale? Això tindria a veure, Alicia, amb el que deia la Montse Guiter, del replantejament que ens hem de fer des dels formadors als que volen rebre-ho. I per aconseguir-ho, i així ja finalitzo, crec que el missatge, i ens ho trobem, perquè a l'hora de materialitzar cursos e-learning a nivell empresa, ens ho trobem, que els docents no s'han posat les piles al respecte. La reflexió final seria aquesta, no? Que d'alguna manera, per poder ser docent a l'era digital, primer s'ha de fer una experimentació com a discent a l'era digital. Per tant, jo crec que tot passa per aquí, perquè els docents facin primer de discents, d'educants, en el medi digital, i puguin experimentar la seva pròpia pell per millorar les dinàmiques que ells mateixos han viscut. I això, transposar-ho, més o menys seria aquesta la conclusió. Molt interessant, ens quedem amb això. Helena, darreres paraules a nivell conclusiu. A nivell conclusiu, com que no hem pogut parlar massa d'empresa, perquè hem estat parlant de l'e-learning, bàsicament,
En conclusió, ens hem de quedar que hem d'explorar a nivell d'innovació realment doncs, quin tipus de producte podem donar. Però penso que també hi acollim-nos, per exemple, a termes com el Couchsurfing que deia l'Eva, doncs, el fet també doncs, de saber què és el que necessita el públic. I aleshores també m'acolliria a la long tail que comentava l'Enric, de quins nichos de mercat podem atacar, perquè si no tenim públic objectiu, si no hi ha un mercat, està molt bé que fem una gran innovació, però també hem de pensar en aquell públic. I finalment ja tenim un bon producte, tenim el públic, però com connectem aquestes dues coses? Necessitem un pla de màrqueting i en aquest cas doncs, m'acolliria doncs, el pla de màrqueting digital per donar a conèixer les dues vessants, perquè si no, doncs, si no hi ha prou visibilitat no et podran comprar. A l'escoltar-te ara estava pensant que al principi de la xerrada amb l'Helena he dit et preguntarem per allò del benchmarking, benchmark, eh? Sí. Jo vindria a ser, ens ho explicaràs tu molt millor, però té a veure amb l'art de copiar o com no, seria? No, l'art de copiar en absolut, o sigui, és el fet de és fer una anàlisi de la competència online. Què està fent la nostra competència a nivell online? Perquè moltes vegades doncs, pensem que estem a punt de crear un producte o un servei molt innovador i resulta que allò ja està inventat o hi ha empreses que estan fent quelcom similar. I en qualsevol àmbit, ja sigui per dedicar-te com a professional independent o voler crear una empresa, es tracta d'analitzar la competència, però no per copiar-los, sinó per veure què és el que estan fent i precisament trobar aquell nicho de mercat, aquella oportunitat i acabar de completar el nostre DAFO. I fer-ho teu. Exacte. Però hem d'explorar una miqueta, aviam com ho estan fent, perquè tot això ens inspirarà a com fer la nostra pàgina web, amb quines xarxes podem estar, com ens hem de comunicar, etc. Ens donarà dades, si més no, hem d'estar sempre atents a tot allò. Merci, Helena. Juanmi, a les teves darreres paraules, a nivell conclusiu, doncs, què et quedaries? A veure, jo insistiria una mica en la idea aquesta del canvi d'era, no? O sigui, que hem passat del Gutenberg al Zuckerberg, i aleshores, en aquest canvi de paradigma, les tecnologies, la TIC, el ser digital, és un cavall de Troia. En el cas de les aules, claríssim. En el cas de l'empresa, també. Però o sigui, jo insistiria molt en que és importantíssim estar alfabetitzat digitalment perquè siguem capaços d'entrar en aquest nou món digital, en aquesta nova era, amb garanties. I sobretot una cosa que no ha sortit però que jo crec que és preocupant és que parlem d'alfabetitzar digitalment i de ser digitals a tot arreu, però no parlem de la universitat. Molts profes universitaris, molts, haurien de passar per una fase d'alfabetització digital, però vamos, dura. Fer-lo de l'actic, no? També, sí, per alguna... Exemple. Com paliza i tot. Sí. Sonado duro. Sí, en plan, sí. Hombre, és que és vergüenza, eh? Però, escolta, ara em ve a la ment un tuit que també em va ser en aquest cas una companya, la Conxita, Marlès, deia, clar, els que són nadius digitals, perfecte, però no sé si es fan càrrec dels que no ho som, que som immigrants digitals i els de més edat encara pitjor, diguéssim, o no, i que per tant no han sabut incorporar-se o no a molts temes digitals, a moltes competències. És una mica falaç. Sí, sí. Això és molt falaç. Perquè... Sí, sí. És actitud, no és edat. Eh? Sí. Hi ha mestres. Sí. És un problema d'organització. Això ho diuen els que són més grans. Sí. Que fan servir metodologies presencials. Per tant, jo crec que és un tema d'actitud. No, ho deia ara també perquè probablement alguns ens hem pensat profe universitari amb més edat, no, és igual l'edat, no? La cosa és que a lo millor no té l'actitud digital i no fa la immersió. Però el primer és l'actitud, si no Laura, sí. Una mica el que deia el Joan també, és a dir, hi ha molts adolescents que són molt competents digitalment amb els aspectes relacionals, amb els aspectes de relació, em penjo la foto al Twitter o al Facebook i tal, però que amb altres aspectes de la seva vida són absolutament inútils. Això. No, home, és veritat, llavors no és un tema d'edat. Sí. Està bé els conceptes, aclarar-los de vegades. Ser competent digital no és ser competent instrumental o tecnològic. És saber aplicar les tecnologies per resoldre cada problema. En els diferents àmbits socials, personals, i quina tecnologia és la més adequada per no sé què. De fet, jo afegiria una percepció, no són dades estadístiques. Quan ens fixem en els moviments de renovació pedagògica d'avui dia, la gent que està en innovació pedagògica, majoritàriament amb TIC, i això tu me podes corroborar, si ens fixem i fem una ullada així per sobre, la mitjana d'edat està als 50, eh? O sigui que és curiós, però és així.
Sí, per tant, és més l'actitud que res. Sí. Això està bé aclarar-ho. Quan m'immersi per les teves paraules, David Álvarez, tus últimes bueno, paraules. Bueno, mis 40 años de reflexión previo a la... yo escribí un artículo la semana pasada intentando apuntar las ideas que sirvieron de conclusión, ¿no? Y era intentando ver cómo debería ser el e-learning, ¿no? Las 5 reflexiones, eso, muy interesantes. Vale, entonces, bueno, alguien la ha sintetizado en un tuit, con lo cual me lo ha puesto todavía más fácil, que básicamente son... yo hablaba de la metodología TEPAC, que consiste en diseñar partiendo de la... De los principios curriculares o de tu evaluación del desempeño en tu empresa o de tu syllabus, es decir, partir de las necesidades, no de la tecnología, continuar con las decisiones pedagógicas y finalmente las tecnologías, es decir, someter la tecnología a tu diseño metodológico, ¿no? Uh-huh. Lo segundo era, estamos hablando mucho de centrar en los procesos de aprendizaje en el alumnado, que eso a nivel de primaria y secundaria consiste básicamente en intentar conectar con sus intereses y con su realidad y a partir de ahí ligarlo con el currículo, ¿no? En el caso de las empresas yo creo que eso consiste en pensar que estás trabajando con profesionales, con experiencia, con conocimiento y, entonces, y que vienen con su propia red de contactos, con su propia red de aprendizaje y entonces partir de esa red, de ese entorno personal de aprendizaje y de esa red de aprendizaje para diseñar a partir de ahí y diseñar centrado en el aprendiz en ese sentido, ¿no? La tercera sería socializar los procesos de aprendizaje, es decir, aunque estemos en una plataforma, tener en cuenta de que realmente la plataforma hoy día es Internet, entonces abrir nuestras aulas para que el aprendizaje salga y entre y salga de la plataforma. Además, podía contar una anécdota que nos pasó en Guadalinfo con Joan Queralt, que lo conoceréis, que es el responsable de formación de adultos aquí en la Generalitat, con una cuestión en un tema de Majara. Bueno, no me, os lo cuento luego en el networking. El cuarto será la ubicuidad, es decir, queremos estimular, estamos convencidos de que aprendemos en cualquier momento y en cualquier instante y en cualquier sitio, pero muchas veces nuestros diseños de e-learning no incentivan eso. ¿Por qué? Porque tenemos un modelo en el que cerramos los viernes a las 5 de la tarde o a las 6 y abrimos el domingo, el lunes a las 9. Y mucha gente realmente estudia en fin de semana. Entonces tenemos que pensar en modelos que no digan, no, pero es que se puede comunicar asincronamente, ¿no? Es decir, gestionar el tío tiene un problema el sábado por la tarde o la que está allí aprendiendo y se atranca y no sabe o necesita estar en una tarea y necesita feedback de su docente y no lo tiene, porque nuestros modelos no incentivan eso, ¿no? Uh-huh. Y el quinto, finalmente, al respecto de los MOOC, es decir, intentar MOOCificar nuestros cursos, es decir, coger lo relevante que hemos aprendido de la experiencia MOOC, no lo que tiene que ver con el modelo neoliberal, sino lo que tiene que ver con esas experiencias de aprendizaje para llevarlo a nuestros cursos. Sobre todo, bajo mi punto de vista, en lo que tiene que ver con generar red en el curso, ¿no? Y generar red con los participantes y conectarlos con gente que está fuera de esa actividad formativa. Estava pensant ara, al escoltar-te, que entre la paraula trinxat del nostre company Francesc Vila i ara los MOOC i MOOCizando, ja nos vamos a ir con eso, ¿eh? Justo el MOOC i el... Trinxant-ho molt, podíem fer ja? Estem trinxant els MOOC. Enric, les teves darreres paraules? Sí, jo volia fer una intervenció respecte al tema de les empreses i l'emprenedoria, amb 4 dades i una reflexió final. Les dades és que en aquests moments la facturació via, diguem, digital de l'empresa és del 15% de la facturació total i llavors, a partir d'aquí, si mirem el desglòs d'això, veiem que el 90% del que es fa digitalment de facturació és negoci business to business, és a dir, entre empreses, un 8% és business to consumer, és a dir, directament al consumidor final, i un 2% amb transaccions vinculades amb l'administració. És a dir, que n'hi ha un llarg recorregut cap a realment portar el que és el negoci digital cap al consumidor final, perquè ara en aquests moments està... diguem, dominat, diguem, per transaccions entre empreses. A partir d'aquí, com a reflexió final i com universitat, com d'alguna manera interessats en el tema del networking, de la cooperació, de les xarxes socials i tot això, el meu plantejament és, o la pregunta, ja per acabar, seria què podem fer nosaltres, no?, per intentar millorar les condicions de vida des d'un punt de vista digital, millorar les condicions de vida de les persones i empreses, no? I sobretot el tema dels emprenedors i dels que estan en nosaltres en aquesta comunitat de la UOC o de qualsevol altra comunitat, no? I és el tema de vincular interessos i ajudar a encaixar interessos. És a dir, com encaixar
persones que tenen coneixements, amb persones que tenen actituds, amb persones que tenen altres coneixements complementaris i posar-los en contacte perquè puguin fer iniciatives noves, no? Llavors, aquí està la força realment del networking, la força de ser digital, que va més enllà de la formació en un coneixement hard, sinó que va més en tema de competències i habilitats, no? Com ajuntar coses, com ajuntar interessos i sobretot una segona part, ja que parlem de negoci, és que realment jo insisteixo en el tema del crowdfunding, realment perquè ens permet democratitzar, i voldria insistir en aquesta idea, el com una vegada trobada una idea, trobat un projecte que es vulgui desenvolupar, que no es quedi en la fase de desenvolupament, sinó que trobi, sigui una realitat, no? I això ens permetrà aprofitar la força de tota la comunitat, que és molt més forta de lo que ens pensem. Ja per acabar del tot, l'any 2009 va sortir una moneda digital que es diu Bitcoin, que bueno, va començar a cotitzar $16 i que aquesta setmana ha passat els $1,000 per unitat. Ja és un pelotazo, segurament és una bombolla, però és una senyal de cap on anem. És una senyal de que podem prescindir de governs, es pot prescindir d'administracions, es pot prescindir de poders establerts i neix un nou poder. Una espècie de moneda social global. És a dir, es pot generar, i s'està generant, una nova manera de fer les coses, fins i tot algú diu un nou capitalisme, completament diferent, que pot prosperar o no pot prosperar, potser d'aquí 2 anys o 3 ho sabrem, no? Però que això ens dona tota una nova societat en la que estem implicats tots els que estem aquí estem treballant en temes de xarxes socials. Moltes gràcies, Enric. Molt interessant. Joan, ets el que posaràs, si més no, dels companys al punt i final. A veure, ja ha sortit una miqueta, eh? Jo crec que hem d'avançar, s'ha fet molta feina, però hem de ser capaços d'arribar més a estrat empresarial i social. Hem de trencar la paradoxa aquesta de la digitalització i una cosa que ha sortit bastant, que és el tema aquest de la, jo n'hi dic, digi-ingenuïtat. És dir, si ara pregunto aquí quants empresaris hi ha a la sala, qui aixecarà la mà? Uno. Un empresari, dos empresaris. I si dic quants empresaris no vinculats amb la digitalització hi ha a la sala, qui aixeca la mà? Ningú. Què vull dir amb això? Que jo proposo girar la torna. Jo que parlo amb molts microempresaris, a veure, la majoria de societats europees estan integrades per microempresaris. Empreses de 5 treballadors o més, a Catalunya són 600.000, que és el 85% de les empreses. Clar, si anem nosaltres a una sessió d'empresaris i ens assentem allà, passarà el mateix que si avui hagués vingut un microempresari aquí, que s'asseu a la cadira que a vegades va fent més petit, i al final no entén res. Llavors, què vull dir amb això? Que necessitem ponts. Necessitem ponts perquè ja sé que tenim molta feina, que hem d'innovar, que hem d'estudiar molt com evolucionen tots els processos, que hem de fer noves metodologies, noves assignatures, però sobretot, ens hem d'acostar a l'empresa. I correm el risc de no fer-ho. Per què? Perquè la deriva ens porta a investigar molt la metodologia i a acostar-nos poc a les necessitats reals que tenen les empreses. Per exemple, si avui hagués hagut un empresari aquí, hagués dit, jo tinc un producte bo, com ho faig per entrar al comerç electrònic? Aquesta és la seva pregunta. I no li expliquis quina metodologia farà servir i no sé què. Dóna-li la solució. I llavors, i acabo, la solució ve perquè, a banda de ser docents, ens hem de convertir en facilitadors. I la relació entre assessoria, facilitació i docència en el món digital és imprescindible, perquè si només anem a fer cursos, no ens en sortirem. Em penso que ha estat una conclusió ideal, molt bona, la del Joan Torrent. Joan Torrent, Enric, David, Juanmi, Helena, Alicia, us agraïm molt que hagueu estat amb nosaltres aquesta jornada, Ser Digital. Ens podem quedar amb moltes paraules claus. Formació, evidentment, gamificació, és un àmbit, penso jo, molt interessant. Amb el que deia ara de ser una miqueta el... Necessitem aquesta unió, no?, per estar tots ben connectats, que la gent sàpiga cap a on ha d'anar, què pot fer amb l'ús de les TIC, i ser digital, doncs, sobretot i per damunt de tot, com deien moltes companyes, molta gent que està aquí, és una qüestió d'actitud, no?, no d'edat, i així doncs, podem utilitzar totes les competències, l'àmbit professional i personal. Jo demanaria un aplaudiment ben fort per ells, també. I
I en tot cas, per tots vosaltres, moltes gràcies per haver vingut a aquesta jornada presencial i seguim connectats. Un aplauso para ellos también. I tant, i tant, i tant. Gràcies.